Els estudis hi ha algunes coses que ens distingeixen. La primera d'elles és una preocupació profunda des del principi per tenir una vinculació amb l'empresa. Tots els nostres postgraus estan fets a la mà d'empreses, de periodisme amb el periòdico, els audiovisual amb TV3... O sigui, hi ha una vinculació, un pujar i baixar entre l'empresa i la universitat. Des d'un punt de vista del grau, també el que vam fer és desmarcar-nos de la resta de graus que hi ha en el sistema i generar el primer grau en comunicació. Per què? Perquè ens vam creure a Bolonya. La UOC, com a coneixements específics que m'ha aplicat a la meva feina en el cas del grau de comunicació, és des del disseny gràfic, passant per introducció a l'empresa o relacions públiques, àmbits que, diguéssim, coneixes una mica, però que el grau de comunicació, gràcies als professionals que té, m'ha aportat un gran valor afegit. Tenim claríssimament que el centre és el nostre estudiant i a partir d'aquí treballem. La gent ha de fer un doble esforç. A l'esforç del coneixement, en el cas del grau de comunicació, però després a l'esforç de la integració en les xarxes, en els mèdia. I això, en el fons, és un valor afegit a la pròpia carrera.